A Beneixida hi ha una gran plaça, molt prop de l'escola. Fa molts anys hi convivien tres carrasques que aprofitaven les nits de lluna plena per a parlar dels seus somnis. Algun dia jo seré un cofre de tresors, ple d'or, plata i pedres precioses, va dir la primera. Estaré ple de gravalls molt fins i vindran a admirar la meua bellesa. Doncs jo seré una poderosa embarcació, va dir la segona. Portaré gambes roges de Dènia, llangostins de Vinaròs i aladrocs de Xàbia. Viatjaré al castell d'Alfar, a la venta del baró d'Alcàntera del Xúquer, al Pi Redó de Guadassuar, al casino republicà de Benimodo, a la punta dels pensaments de Cuiera i a altres llocs del món mundial. Finalment, la tercera carrasca va afegir: jo vull créixer per a ser el més recte i gran de tots els arbres de la ribera. La gent em veurà des de tots els llocs i sempre en recordaran. Passaren els anys i els somnis. Un dia, arribà la bogeria del Taulell i necessitaven espai per a construir. Varen veure el primer arbre i decidiren tallar-lo. La carrasca estava molt contenta pensant que seria un cofre. Van veure el segon arbre i decidiren tallar-lo. La carrasca també estava molt contenta pensant que seria una embarcació. Van veure el tercer arbre i també decidiren tallar-lo. La carrasca estava molt espantada perquè volia quedar-se al poble, però la tallaren també. La fusta de la primera carrasca es va convertir en un abeurador per animals irracionals. La segona, en una balsa per a jugar pel xúquer, i mai no va veure la mar. De la tercera carrasca en feren llistons i s'amuntegaren en un celler. I totes tres caigueren en la depressió com si foren professorat de l'ESO. Anys més tard, i sempre abans de la pantanada de Tous, un matrimoni va aprofitar l'abeurador per a fer un bressol i posar el seu fill. La carrasca s'omplí de satisfacció i orgull. La balsa va salvar els xiquets de morir ofegats. I la carrasca també tingué molta satisfacció i orgull. I els taulons de la tercera serviren per a que no s'inundaren moltes cases del poble. La carrasca també sentí satisfacció i orgull. Així fou, segons recorden els més vells del poble, que totes tres carrasques fruïren de la seva vida i estiguen molt plenes de satisfacció i orgulloses de la seva funció en aquesta vida mortal. Molt sovint sembla que les coses no van d'acord amb els nostres objectius i interessos. I tot va malament. A més, ja saps que a gos flac tot són puces. I quan comença un problema, sembla que s'amunteguen per dotzenes. Potser és qüestió de resistir i pensar que hi ha molts camins i no tan sols aquell que havien proposat per a ser feliços. Realment, els camins del Senyor són inescrutables i els de la Senyora també. L'optimisme crític ens pot ajudar a mantindre una bona actitud frente als problemes. No els farà desaparèixer, però ben segur que tindrem més forces per enfrontar-los. És important tindre una bona dosi de serotonina, l'hormona de l'humor i del plaer.